Des de dimecres passat tenim a l'equip bàsic d'atenció social traslladat en el nou local, a l'Avinguda Maresme número 23, local 2, una aposta de l'equip de govern municipal per dignificar tota l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament de Sant Cebrià de Vallalta. Un espai més ampli i més lluminós adaptat a les necessitats reals del nostre municipi. Si m'acompanyeu, us l'ensenyo. L'equip bàsic d'atenció social està format per una treballadora social, una educadora social i una administrativa. El servei mantindrà el mateix horari d'atenció a la ciutadania que l'Ajuntament, de dilluns a divendres de 9 a 2 en horari d'estiu, i de dilluns a divendres de 9 a 2 i els dijous de 4 a 7 de la tarda a l'horari d'hivern. Per posar-se en contacte, caldrà fer-ho a través del nou telèfon propi, el 93 40 33 921. El nou local de l'equip bàsic d'atenció social ha estat acondicionat expressament pels serveis tècnics municipals i disposa d'una recepció, una sala d'atenció a les persones usuàries, una oficina tècnica, una sala polivalent i un magatzem on s'hi guarden els aliments del banc d'aliments.